Avui amb el nostre convidat m'ha passat una cosa nova, igual que em va passar a Oriol Grau. Normalment jo faig una promo a Instagram, no?, dels convidats que tindrem per la setmana, i he rebut bastantes respostes, bastants missatges. Això no sé si és bo o dolent, però no m'havia passat mai, així que crec que això vol dir que el nostre convidat d'avui és especial. I és que clar, no tots els dies es té Agustí Mallol. I ja t'he presentat, Agustí, així que benvingut. Bona nit, Agustí, què tal? Bona nit, Laura. Jo, encantat de la vida amb tu. Va, he de dir primer que l'outfit, la camisa que portes, sí, m'encanta. Aquesta camisa la vaig portar quan vam anar dos dies i quan es van donar a Madrid, es van donar a l'Escombra d'Or, que l'han perdut, que no la tenim ja. Ah, no la teniu? Jo pensava que la tenies tu a casa teva. No, es va quedar a l'Ajuntament. Oh, i l'han perdut, els de l'Ajuntament? No, s'ha perdut, que no han demanat res més. Quan es van donar la... Sí, perquè ara és impossible que ens donin l'Escombra d'Or. Sí, efectivament, Agustí Mallol porta aquí una documentació bastant bona. Sí, si enfoquem Agustí Mallol, gràcies, os quiero. Tarragona aconsegueix l'Escombra d'Or. Què vol dir això? Que les quatre ciutats més importants en aquell any va ser Oviedo, que si aneu a Oviedo, impressionant, Sant Sebastián, Tarragona, i l'altre no sé què va ser, la Corunya i una altra. I què va passar? Que cada any, ja que et havien donat, tenies que, com les banderes blaves, no? Sí, de les platges, sí. Les vas canviant, has de netejar la platja, i aquí pues, sembla ser que això no va voler, o no es va voler fer. Ja farem una altra cosa. Però tot el que es va fer aquí, durant dos anys, perquè et donessin... M'encanta, clar, per la gent que ens escolta en podcast, llavors, això... ha portat com un dossier on hi ha fotos, no?, on us van donar... Llavors això tenia, gràcies a l'Associació de Veïns, això es tenia, però no, que l'Ajuntament, que cada any, això és que no passa l'ITV, sí. No té bé. Ostres, doncs aquí... a Tarragona fa anys que no passa l'ITV, no?, en neteja. Home, jo crec que a Tarragona s'ha... Bueno, crec que el tema de la neteja és un tema, sempre diuen Tarragona no estarà més neta perquè la netegem més. Això ho diuen els que no creuen en la neteja. Es diuen també que sigui la gent també, estic d'acord amb això. Però el que no pot ser, la ciutat de Tarragona està com està, en tot el respecte. Tarragona està bruta. Està. Què tenia jo? Jo vaig presentar un projecte, unes suggerències. I quan diuen falten interventors, hi falta gent que mirin, hem de posar agents que mirin els carrers. No, és molt fàcil, molt fàcil. Les associacions de veïns, que per mi és la columna vertebral d'una ciutat, perquè em va ensenyar molt a mi. Una de les persones que em va ensenyar molt a mi va ser les dues federacions de veïns, el Vilella i l'Helena Regidor, amb mi sempre han estat, jo amb ells, al costat meu. I què teníem nosaltres, les associacions de veïns? Hi havia una persona que controlava la neteja al barri. I llavors, cada associació de veïns, els jubilats, tot això eren els que et feien la neteja. I quan tenies que posar papeleres, no les posava l'Ajuntament perquè volia. L'idea és a l'associació de veïns, on voleu les papeleres? Mira, aquí els contenedors. Llavors, jo crec que aquí falta una mica de connexió en què la ciutat de Tarragona, a nivell de neteja, està molt fluixa. A veure, Tarragona està bruta, Agustí, ho pots dir, perquè crec que jo a vegades quan surto al carrer és la reivindicació principal. Tarragona està bruta. És que, anem a veure, no és tan difícil que una ciutat. Aquí hi ha adjudicada una empresa i aquesta empresa té que complir el que ha ofertat. Oferten, tu acceptes i tens que fer això. Llavors aquí es tindria que controlar més. Et dic una cosa, els professionals de l'empresa de FCC són grans professionals, i ara es diré per què. Perquè si aquesta gent fa uns anys vam tindre primer l'escombra de plata i després l'escombra d'or, i menys els que s'han jubilat fa uns anys, són els mateixos professionals d'ara que em van escombra... Algú falla aquí? El que falla. O l'empresa, o no es controla l'empresa, o es deix... Hi ha una mica de deixades aquí, però que els professionals som grans professionals de la neteja. I això, doncs, bueno, s'ha de fer l'Ajuntament, hi ha un responsable, i aquí el que no pot ser
El que no pot ser que quan tu entres en una ciutat i veus, quan entres en una ciutat i tu veus que no està neta, el que sigui, ja no et cau bé. M'entens? Agustí, bueno, he de dir, també per la gent que també que només ens escolteu, que ve molt ben preparat, has portat documentació, has portat fotos, que ja ens aniràs ensenyant durant l'entrevista, has portat sí. els teus apunts. Jo he de dir que, clar, jo als polítics els hi faig pagar un peatge en forma de regal. Però com tu ara mateix no estàs exercint com a polític, no t'ho he demanat, però crec que tu ens has volgut portar un regal. Bueno, és un regal de molt de sentiment. Uh-huh. Atenció. Que te l'entregaré tu. En representació de Ràdio Ciutat. En representació de Ràdio Ciutat. Perquè això, jo crec que aquesta va ser la columna vertebral, la força que l'any 91 Tarragona va tindre, l'agermanament de tots els barris. Uh-huh. Explica'ns què és, explica'ns què és. Això són les Olimpiades Interbarris. Uh-huh. Que tots els barris tenien com si fossin nacions. Es van ajuntar tots. Uh-huh. Es van fer les Olimpiades Interbarris. I també per mi va ser un... Va ser una, un... Bueno, me va ser per l'equip i on estic jo, que va vindre el Pasqual Maragall, uh-huh. dos mesos abans, i li vam explicar a la ciutat de Vins de Torreforta, i va quedar sorprès. I tots els barris. Barris que les dues federacions hi havia, l'Helena Regidor, uh-huh. que la gent diu, la federació de l'Helena Regidor pues, és d'un costat. Després hi havia el Vilella. A l'altre costat, ells dos, vam ajuntar les 40 nacions de veïns, van fer uns jocs olímpics que van participar 5.000 tarragonins i tarragonines. 5.000. Uh-huh. En aquests 20 dies, 45.000, amb la targeta, van agafar l'autobús. I això es va fer tot a l'anella olímpica. Que no hi era, allí. Imagina't, es veia més coses quan no hi era que quan és. No. Agustí, dos parèntesis, un parèntesis. He de dir, Helena Regidor és mi iaia, perquè clar, estem aquí parlant d'Helena Regidor i vull dir que és la meva àvia, efectivament. Te dic una anècdota, perquè si... Vinga. Una anècdota. L'Helena Regidor a mi em va ajudar molt. Uh-huh. Jo vaig tindre moments perquè jo vaig ser el primer conseller de la història de Medi Ambient. Quan jo vaig ser l'any 91 no hi havia conselleria de Medi Ambient. Ni aquí ni a la Generalitat de Catalunya. Uh-huh. I em va dir el Nadal, tens que agafar la Conselleria de Medi Ambient. Dic, si no hi ha res, no. I vaig trucar a la Generalitat de Catalunya. Dic, mira, sóc l'Agustí Malló, el conseller de Medi Ambient. Això l'any 91. No, dic, on està la conselleria? No n'hi ha. I al cap de 6 mesos, a la Generalitat de Catalunya hi va haver un gran conseller, l'Albert Vilalta, uh-huh. va fer. Vull dir, això et dona, no sé, per mi, un gran èxit, però com que el medi ambient, abans, fa anys, hi havia molt de problema, contaminació, residus i tot, a mi, doncs, en els moments difícils i tot, amb tot el que hi havia, sempre al costat dels veïns, sempre al costat, també al costat de l'empresa, els sindicats també tenien que tindre les seves responsabilitats de medi ambient, vull dir, que vaig aglutinar la força de l'any 91 neix la força, els valors de la meva ciutat, de Tarragona, perquè si tu t'estimes Tarragona i ho dones tot per Tarragona, tots tindrien que dir el mateix. T'estimes Tarragona? Ningú et dirà que no. Pues a partir de l'any 91 va créixer aquí uh-huh. la unitat de totes les unions de veïns, que després a poc això, cada vegada ara pues, ja són diferents, hi ha una altra manera de veure les coses, bueno, però aquí, i l'Helena Regidor i el Vilella, en un congrés internacional que vam anar a Argentina, uh-huh. jo vaig dir que els hi faré, tenen que anar, perquè hi havia un congrés a nivell internacional que hi teníem que anar, i llavors es tenia que parlar de lo que era el turisme, lo que era el moviment veïnal, i els vaig agafar tots dos, de la maneta, sí, venga, tots dos, vámonos. I van estar a Argentina. O sigui, van estar a Argentina els dos en aquest congrés, i per mi va ser una felicitat que dues persones que havien donat la seva vida agermanats me representessin a mi en un congrés internacional. Hòstia, doncs Agustí, si et sembla bé, m'aixeco jo per agafar la medalla. Sí, home. Sí, com a ganadora olímpica de que vingui Agustí Mayor a la golfa. Però te l'has de posar, eh? A veure, espera, me la poses tu? Sí, home. Mira. Moment històric, eh? Laura olímpica. Atenció, olímpica. Això ja no m'ho trec. Ara aniré en tots els programes de golfes amb la medalla. I el pot saltar, Agustí, merci. El moment històric, eh? Mira, faré com Rafa Nadal, eh? No la mosseguis, eh?
Agustí, tu m'has regalat alguna cosa i jo, com no t'havia demanat ningú regal, no l'esperava, et volia donar una cosa. T'he dit que per què hem passat polítics, un d'ells va ser Didac Nadal. Sí. I Didac Nadal considero que és el polític que m'ha portat el regal més cutre de golfes i dic, bueno, igual Agustí Mayol li dona algun ús o igual el trenca. T'ha dit el que me va aportar. Home, no, no. Així, això t'ho va portar el Didac Nadal, el regalo. Sí. Home, ja em fa prou de propaganda. Això és diferent. Efectivament, veus? És que la això campanya preelectoral aquí tenies Didac que anar Nadal... algú que a la millor la gent... Ostres, doncs el Didac Nadal ha fet un regalo que a vegades no és el tema econòmic. Mm. Bueno, és... en aquest cas, per mi sí que ho seria. M'hagués portat un pernil o un bon comerç de veritat. Sí, o la imaginació. Algo d'imaginació. Mira, et porto 50 o 100 tiquets que els rifis amb el tema que la gent pugui vindre aquí a buscar els tiquets. Veus? Molt bé. Didac Nadal. Vull dir, pots tindre 50 o 100 i que la gent vingui aquí, vinga a buscar. I tu li dius, el Didac Nadal ens ha portat que puguin anar en qualsevol comerç i que valtros el que vulgui vingui aquí a buscar el tiquet. Són quatre pues, Didac Nadal, apunta, per favor. Ah, Agustí, jo no sabia exactament com presentar-te, perquè et puc presentar com exconseller de Mediament a l'Ajuntament de Tarragona, o et puc presentar com a proper alcalde de Tarragona, o et puc presentar com a nastiquer número 1. Ah, les tres afirmacions poden ser certes, no? Són certes. No, per damunt... Ojo, eh? Ojo. Per damunt, diríem, del nàstic. I diré el que em comporta el nàstic a mi. Per damunt del nàstic, per damunt de l'Ajuntament i tots els partits polítics, tots hi ha Tarragona. Hi ha el sentiment tarragoní. I si tu tot això ho pots extrapolar, ho pots, com s'ha fet el nàstic de Tarragona, que el nàstic de Tarragona som l'únic equip d'Espanya o del món que crida dues paraules. Visca el nàstic i visca Tarragona. Això és important. Què vol dir? Que hi ha un sentiment que quan van pujar a primera divisió, 45.000 persones van anar a la plaça de la Font. 45.000, bueno, per tot Tarragona. Aquella il·lusió, aquest sentiment és el que jo vull portar en qualsevol ciutadà. Estima't, deixem la ideologia, la política, deixem a banda, ajuntem-se tots. Ara, jo sí que és veritat, jo he sigut alcalde en funcions, eh? Uh-huh. Jo vaig ser alcalde en funcions. I el primer que jo faré, o faria, o d'això, és que molts alcaldes, quan entren, han de posar assessors. No necessiten. Assessors no se'n necessiten, perquè els tens. L'assessor és el teu funcionari. Quan jo vaig començar a la Conselleria de Medi Ambient, només tenia una secretària. I vaig començar, què millor assessors, qui entén millor un ajuntament que el propi funcionari que hi havia cada dia allí que porta anys. Ara has de posar un assessor. Que es necessita, per exemple, que surti a concurs un arquitecte, que surti a concurs quatre administratives, correcte, però tu allí has d'anar amb el pit obert. Has d'anar amb el pit obert i que les funcionàries que estiguin, que em van ajudar moltíssim. Jo vaig tindre conseller de Medi Ambient, Protecció Civil, que el vaig muntar, Protecció Civil el va muntar quan estava jo allí, Protecció Civil, Sanitat, Consum, mare meva, Laboratori. Tot, Home, vaig estar al Consell d'Administració del Port, vaig estar al Consell d'Administració de Matxa i vaig ser president. I quan veig el que està passant ara al transport públic, me poso una mica, no nerviós, com es pot deixar una vaga? Què passa? O sigui, fas una vaga i al cap d'una setmana picant pedra, la gent sentats, ara passaré, no passaré. Llavors, doncs, o arribes a un acord? Doncs arriba al començament i que no hi hagi vaga. Jo vaig ser president i allà hi havia quatre sindicats allà dintre. I el primer que vaig fer quan vaig ser president és agafar les dues federacions de veïns. M'heu d'ajudar al transport públic. Bona vista. I vaig ser el primer que quan estava en ocell vam arribar als 9 milions i pico de viatgers. Què vol dir això? Que quan vaig acabar 4 anys, quan vaig acabar, me venen a veure uns quants xòfers i em diu el guàrdia urbana de baix. Diu, aquí hi ha uns quants de l'MT. Buh,
dir, ja passa alguna cosa. I algú que no sé si els presidents que hi han o no hi ha hagut els hi han fet. Per mi és un honor que em portin una orla amb una fotografia de tots els xòfers. I la meva també, la teva també. No era xòfer, ara, perquè... ara no sé què li portarien a Jordi Fortuny. Ara no sé què li portarien a Jordi Fortuny, llavors, però una orla no crec. Tot això té una validesa. Això vol dir que fas alguna cosa bé, fas alguna cosa bé. Escolta, Agustí, ara la regidora de Medi Ambient és Eva Miguel, de la CUP. No sé què tal la CUP, perquè jo... abans comentàvem, quan tu estaves a l'Ajuntament, no existia, sí, no existia la CUP, o era un grup més residual, diguéssim. Sí, bueno, residual no, perquè un polític, ni que tingui un regidor, pot fer molt, Un regidor pot donar la majoria. Sí, em refereixo que no tenia igual la presència que tenia, que té ara. Jo amb la CUP he tingut algunes converses, vaig tindre, quan, al seu moment, amb un conseller que tenien, si no sé com es deia, molt bona gent. Jo no he tingut l'ocasió ara d'anar a parlar amb tots aquests temes, però vaja, jo crec que és un partit que no se li ha de tindre por. Perquè qui li té por a la CUP? Qui creus que li té por? Por o respecte. Tu pots tindre respecte. Però hi ha moments que si no tenen raons ja has de dir. Però creus que algú li té por a la CUP? No, no dic por, respecte, poder. Bueno, o respecte. O respecte. Només. Tu pots presentar un projecte, pots presentar alguna cosa de la indústria química, però hi ha temes que tu has de dir-li, escolti, aquesta empresa que ha presentat aquesta inversió té tota la raó perquè té tots els temes, i veus que ho dic des d'un punt de vista fora, té tots els temes, té totes les llicències, ho té tot. I llavors, ara el mur obert, ara aquí, ara hem de mirar... O sigui, Agustí, creus que igual l'esquerra té por a la CUP? O té respecte? No dic respecte. Jo el que veig que a vegades, això és la Vox Populi, que diuen, mana més la CUP que el resto. Això ho diu més d'una persona. Sí. I una altra, jo no sé si manen o no manen, però jo veig dues noies treballadores, com per exemple també t'he de dir, els dos companys i amics, que som amics meus, els dos del Partit Popular, d'Elisa i el José Luis, sí. Molt bona. Aquella, els Ciutadans, també, tinc molt bona relació. Els Ciutadans estan ahí... Sí, dos i dos, estan trencadets. Clar, i això t'anava a dir... Tot això has tingut, i amb Esquerra, doncs jo he tingut una relació que hem estat molts anys junts al Panet Poblidol amb el Manel. I ara què et sembla el govern Junts per Tarragona, Esquerra i la CUP? Home, és un govern d'interessos. I tu ja haguessis pactat? Tu ja haguessis pactat amb Esquerra i amb la CUP, per exemple? Ara que estàs a Junts per Catalunya, tu com a Junts per Catalunya haguessis pactat? Jo pactaré en aquell partit que cregui en el projecte que jo porto. Va, clar, sí. Si no, no pactaré. Per damunt hi ha la ciutat. Hi ha hagut masses baralles, també. Sí, perquè realment, Junts per Tarragona, Esquerra i la CUP, projectes molt similars en alguns aspectes no tenen. No, però bueno, arriben a un acord. Què vol dir això? Que quan tu els hi dius amb ells, com és això? A tirar la CUP. Això ho faig per governar la ciutat. Li dius, per exemple, a Junts per Catalunya, bueno, a Junts per Tarragona, li dius, com és que pactes amb la CUP? Home, primer és Tarragona, saps què vull dir? No m'entens a mi, no? Sí. Tot és per Tarragona, però jo reparteixo el Montacau. Clar, tot és per Tarragona, però si tu tens uns valors i una ideologia, per exemple, en Comú Podem no va voler pactar amb Junts per Tarragona. Jo tinc una cosa, jo tinc una bona relació de fa molts anys amb el Mariano Pescador. Molts anys. I són gent, la CUP, o sigui, la CUP, Podemos, en Comú, són gent de base. Són gent noble, senzilla, amb lluita, amb garra, amb ganes. Posa-te'ls al costat teu, com sigui. Arriba un moment, perquè no pot ser... No, és que jo era en Comú Podem que no volia pactar amb Junts per Tarragona. Bueno, pot ser que hi hagi això, Junts. Ara, jo crec que si la CUP hi Junts per Catalunya... a Junts per Tarragona, i Podemos han trencat, et presentaré una anècdota que al final me va donar la raó. A veure... Quan nosaltres pactem amb el Partit Socialista... Correcte. Nosaltres, Junts per... No, Convergència. És que ara parlarem de l'evolució de les sigles dels vostres partits. Espera't. Convergència. Espera't.
me diuen a mi que un se va passar, un regidor del Partit Socialista es passa a Convergència. Trànsfuga. Bueno, ja vam tindre... Però bueno, aquell es va passar per votar i tot el que venia, no? I llavors allí, al Partit Socialista, hi ha una gran persona, un íntim amic meu. Bueno, a veure qui vas a dir, eh? És el Zanon. Ah. El Zanon, que va estar molts anys. No, va estar molts anys. Va treballar a Repsol, comitè d'empresa, i anava de número 9, i va sortir. I quan va sortir, si fixa't, l'home, el sentiment d'haver de pactar amb Convergència, va agafar i va plegar. I jo... Això li podeu preguntar, escolti, he parlat amb el Zanon, el localitzeu, i l'Agustí m'ha donat aquesta anècdota. I jo agafo i em diuen, tranquils, que Zanon se'n va del Partit Socialista. Com se'n va? Si pot ser regidor, aquest xic, i pot treballar. I quan el deixen, quan ell plega, va estar dues o tres setmanes amb un tamboret, al passillo i una taula que no tenia ni despatx. El Zanon, no riguis, no, t'ho dic jo, que jo he viscut. Jo el vaig veure a Zanon i la gent el venia a veure, i un dia el vaig agafar i li vaig dir de tot, amiga meva, tu aquí en aquest tamboret, en aquesta cadira, què pots ajudar, què pots arreglar? Tu estàs de regidor amb el Partit Socialista, però ets de Comun, o és això, i tu pots fer molt com a regidor, i ara vols fer... Sí, sí. I el cap del temps me diu, sempre pienso contigo. Tenia raó. Agustí. Jo tenia que haver seguido con una conselleria que hubiera hecho mucho más. Amb això que m'estàs dient, sí, m'ha vingut al cap. Tu coneixes Armand Pinedo? Ah, puc fer una crítica? Sí, home, per suposat. Estem esperant el moment de la crítica. Armand. Ui, se dirige a la càmera no, i todo. No, Armand, hi ha un projecte molt important que jo vaig trucar a l'alcaldia, sí, que em va tindre molt bé, la Montserrat, la Montse Guinovart, que és la secretària de l'alcalde, i li faig... Montse, m'agradaria que vegessin un projecte que es va fer quan estava jo, impressionant, eh? Dic, m'agradaria, a veure, que l'alcalde, si es pot, donar hora, que, per veure-ho, molt, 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 molt bé. Diu, tranquil, Agustí, diu, ves a la secretària d'aquest del Pinedo, fa dos mesos, quasi tres, eh? Truco a la secretària, que es coneixia, dic, mira, m'han trucat a l'alcaldia, m'han dit que el Pinedo... Diu, la setmana que ve té molta feina. Bueno, dic, però aquí hi ha un projecte... Té molta feina. Que això portava jo... i una mica el Llor, que va treballar a l'Ajuntament, però és un projecte que vostè l'anava a portar per ensenyar-s'ho. Increïble. O sigui, que encara no t'ha atès. No, increïble. Llavors, trucava una altra vegada. Trucava, sí, m'ha dit, dic, home, què hem de fer, eh? Home, vull que com a mínim digui, no volem saber res d'aquest projecte, però l'alcalde me diu, com a mínim, referència per l'alcalde, que me tens que atendre. M'ho torna a trucar aquella xica. Que té molta feina. Eh? No, diu, ja et direm alguna cosa. Dic que feia cara de ninot, jo. Sí, igual tenia hora per la no, pel·lo. Llavors això és una crítica que el que has fet no et mereixes estar al lloc que estàs, amb el patrimoni, perquè aquest projecte que era un tema important, era un tema molt important per a la ciutat de Tarragona, que estava tot lligat, i com a mínim el tenies que poder veure i dir, no interessa. Clar, almenys atendre's. Llavors, on t'està aquí? Tu t'estimes Tarragona? Tu veus que quan una persona et porta un projecte que el va fer l'Ajuntament, impressionant, que transformava tot el que és la Miracle, ho transformava tot, que està tot preparat. El podies dir i dir, escolta, ho presentarem a l'equip de govern, te direm alguna cosa, o no interessa. Llavors, a mi, no, que no em faci més l'amagoquet, que ara sóc jo que no vull parlar amb ell. Germán Pinedo? Però allí on vagi li diré, ets un irresponsable. M'ha encantat. Primer tasca d'Agustí Mayol. Agustí, encara que estava en la teva part política, no? Vas estar amb Joan Miquel Nadal. Correcte. Cal destacar que també vas estar amb Ballesteros. I m'has explicat, i vull que ho expliquis, que Ballesteros, dimissió, et va venir a buscar. No, dimissió no. Bueno, és que aquí el diem així. És Ballesteros, dimissió. Ah, Ballesteros, dimissió, no. Però la vida s'ha de ser legal. Bueno, ell ara... Bueno. Jo, i ho dic, si ho sent, perquè ho sap, més d'una, més de dos, més de tres i més de quatre persones, ho sabia. Però quan faltaven, buscar, eh? Sí, sí, sí. Ah, vale. Quan faltaven tres o quatre mesos, hi havia una mica de... Dintre de l'equip de Convergència i Unió, no anava massa bé. Però, bueno, el Nadal plegava, Nadal plegava, i, bueno... I a mi un dia me truca
i em diu, vine'm una tarda que vull parlar amb tu. Senyor Ballesteros, exalcalde de Tarragona. Sí. Crida l'Agustí Mallol perquè anés allí. I què et va oferir? Jo vaig... Me dient que t'ho expliqui tot. Home, estic aquí una mica... Jo agafo i estem allí, al despatx, diu, m'agradaria que vinguessis amb mi. Paraules, d'ell, a mi. I sóc una persona que aquests valors no enganyaré mai amb el tema aquest, perquè em va quedar molt gravat. M'agradaria que vinguessis amb mi, perquè et necessito, perquè ets una gran persona, ets allò i necessito gent com tu. Molt bé, dic, ja m'ho pensaré. Ja veiem-ho, si és ho. Ja, home, la veritat. Sí, sí, sí. I això ho dic a dues persones, i dues persones de l'Ajuntament, que encara hi són. Dic, mira, dic, amb el Ballesteros i això. Diu, home, diu, si marxa el Nadal, diu tu, perquè el tema de medi ambient, ostres, i la veritat, vaig començar a valorar-ho, perquè molta gent que sàpiguen que jo tenia un lloc de treball, jo tenia una excedència de cap d'operacions d'una empresa internacional, Terquim, Sabó, Pac, holandesos. Vull dir que jo plegava d'allí i anava allí. Jo no tenia que anar a picar pedra, ni de res, ni molt menys, sinó ho tenia. Doncs aquí, ell em va dir que me necessitava, molt bé, i llavors, quan van faltar dos mesos, també és una cosa que quedi ben clar. Cuidado. Quan jo li vaig dir, quan es va sortir que jo estiria amb el Ballesteros, públicament, jo vaig dir amb el Ballesteros, amb una condició, que tot el que es porti al plenari, Convergència i Unió, tot jo votaré a favor. Vull sortir d'aquí votant tot a favor. I vaig votar tot a favor. Què vol dir això? Que ningú em pot dir res. Que ningú pot dir res. Tot a favor, perquè ho sentia, perquè tot el que va haver. Llavors, quan va passar, faltava... Ho tinc que dir, perquè si no ve això, ho tinc que dir. A mi m'oferien un lloc a la llista. Sí? Sí, no et puc dir el número perquè me pot dir ell... De l'1 al 5? No et puc dir el lloc perquè no ho vull dir. Que hagués pogut dir, ara podria dir ell, el 20, i a la paraula d'ell, a mi m'oferien un lloc a la llista. Dic, bueno, jo vaig consultar amb una sèrie de gent... Dic, hòstia, ningú pot dir res perquè no és un tema econòmic. És un tema de poder continuar si t'agrada el medi ambient i t'agrada tot. I quan faltaven dos mesos, em diu, me truquen i em diu, anem de parlar amb tu. A part d'ell hi havia tres fenòmenos més. Quins són els fenòmenos? No se'ls diré. Però per què no? Però estava ell. Diu, escolta, Agustí... No, Agustí, digue'ns els fenòmenos, si no passa res, no? Bueno, allí, en aquesta reunió, que va ser jo, hi havia el Javi Sabater, hi havia el Burgessé, hi havia el d'allò. Vull dir que és un tema, com que d'això no m'haig d'amagar res ni molt més, perquè és legal. No, per això he dit. I em diu, mira, Agustí, paraules, Diu, a la llista, diu, així mateix, Diu, a la llista, diu, igual, tinc molts de compromisos, hi ha moltes coses. Dic, bueno, va ser tu que em vas vindre a buscar a mi. Efectivament. Tampoc m'has dit aquí, m'has dit allà, ni res. Diu, no pateixis, que comptem amb tu, per temes de medi ambient i tot això. Bueno, ja me'n vaig, ja dic, bueno, i em vaig quedar una miqueta cara de ninot, tot a tonto, que poder vaig pecar que si jo avui no m'hagués passat, que és el que diem la bona gent, tu em dius a mi que jo vaig a la llista, i diuen, quin número vaig? Tal número, per exemple, passa que no, tal número, si no, trenquem-ho tot. Això ha sigut la història. Tu vas fer bé. I que no tinc res en contra de la persona Ballesteros. Però com a gestor, amb la meva persona, molt malament. Molt malament. Però soc una persona que vaig estar amb els Jocs del Mediterrani, vaig estar també a Cirusa, tot això. Espera't un moment, perquè t'estàs avançant ja tot. Sí, sí. Jo el que et volia preguntar és, tot i que no tens res en contra de la seva persona, si alguna vegada has cantat, sobretot per Santa Tecla, Ballesteros dimissió. No, jo... Això que, hòstia, ho estan cantant al costat i no t'animes, no. No, jo... Aquestes coses s'han de dir a la cara. No, jo li vaig fer la cara. La gent del carrer
Quanta gent el anava a veure o van a veure el que ara i s'esperen quan surten i li diuen de tot a un regidor o abans? Pues jo crec, Ballesteros dimissió. El que va, va ser tindrà... un càntic bastant sí, repetit, eh? Sí, però em vinc a referir que jo no, no sigui el Ballesteros, sigui un altre. Tu vas estar en contra d'ell, tot el que fas. Uh-huh. Tens moltes maneres de criticar-lo. Cartes, aquí, anar a veure'l, ja pots plegar, dimissió, claro, tot el que vulguis. Ara, això pues, uh-huh. és un tema que jo penso que no... La paraula, mira que jo amb el Pep no el vaig veure, que poder en el fons hi havia raó. Uh-huh. Una mica, que feia. Sí, una mica. Una mica sí. Però vull dir altres maneres més... més d'allò d'atacar, d'atacar vol dir de picar amb un polític. I Agustí, Nadal, pare o Ballesteros? Si m'haguessis d'elegir un. El què? Nadal, pare, o sigui, Joan Miquel Nadal o Ballesteros? Cap dels dos. Molt bé, m'encanta la resposta. I si et dic Ballesteros o Ricomán? Cap dels dos. Perfecte. Pues hasta aquí. M'agrada molt, vale. Anem a parlar breument, vale, de Nadal fill, Didac Nadal, perquè ara està com a independent, però estava al partit de Junts per Tarragona. Llavors van venir... No, perdó, estava amb el PDeCAT. Bueno, sí, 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 però... I el PDeCAT va plegar. I llavors ell es va presentar a Junts per Tarragona. Sí, però jo ja no vaig tan enrere perquè si em fico també... No, d'ara, d'ara, d'ara. ...a Unió i tal, tal... Jo ell dic... no ha estat mai a Junts per Catalunya, eh? No, no, Junts per Tarragona. Aquesta cosa que, ha, que han fet. No, sí, que jo... A veure, jo a les eleccions... Que vull que me l'expliquis tu, perquè van venir aquí Didac Nadal i Elvira Vidal i... Junts per Tarragona què és? No, Junts per Tarragona és un nom que va treure ell, Junts per Tarragona. Aquest Junts per Tarragona li va donar l'autorització al PDeCAT. Uh-huh. Si no, no hagués presentat. Quan ell... Jo el vaig ajudar a la campanya, jo t'ho vaig enganyar. No, va, et portes bé, Didac Nadal? Sí, bueno, tinc entre cometes, tinc bona relació, allí, doncs, ja aquella nena la vaig tindre jo a Medi Ambient, uh-huh. l'Elvira. Ai, què tal, bueno, l'Elvira? Home, Medi Ambient és el seu, les plantes i aquestes coses, no? Sí, home, la vaig tindre no? jo a Medi Ambient, però sí que jo crec que a nivell personal o a nivell polític. Jo, a nivell personal... A nivell polític... Didac Nadal seria un bon alcalde per Tarragona. El què? Didac Nadal seria un bon alcalde per Tarragona. Això no es pot dir mai perquè has de néixer per ser alcalde. I no, home, ell ho té a la sang també, no? Eh? Ell ho porta no, a la sang. No pots comparar... No. Creus que no ha nascut per ser alcalde? Jo crec que ell... A veure, dic alcalde, sí, igual sí, que sí, jo, sí. No sé... Però jo crec que no és la persona, avui per avui, per ser alcalde de Tarragona. Mhm. Uh-huh. Ricomán tampoc. Què és, eh? Ricomán tampoc. Ricomán està treballant. Està treballant, està treballant molt per poder, però és molt difícil i has de treballar molt perquè et puguis acceptar, puguis dominar uh-huh. un ajuntament. Perquè un ajuntament és igual que una empresa. Uh-huh. Mm? Què fas tu? Dels diners dels impostos els has de saber afinar. Correcte. M'entens? Ja, Agustí, mira, ja que hem començat a parlar de polítics, jo et diré quatre polítics i m'has de fer una petita valoració, una breu valoració, o un adjectiu, com et surti. El primer és Didac Nadal. Com a polític, quin adjectiu Home, hi posaries? Home, jo el que puc dir que és treballador. Treballador, vale. Sí. Ballesteros? Ja no hi és. No hi és... Eh? No, ni se l'espera, però un adjectiu... Jo amb ell... Hòstia, tu ho volia resumir. Jo crec que no disfruta, avui en dia, no disfruta de lo que hagués pogut disfrutar sent alcalde. Està bé la reflexió. Viñuales, calienta que sales. Viñuales, calienta que sales, que li diem així carinyosament aquí a Golfes, és Rubén Viñuales, que ja ha anunciat que es presenta a les primàries per ser el candidat alcaldable. Jo, quan feia un valor, és que he parlat, jo... El Viñuales va estar amb els Ciutadans, uh-huh. ell allí va fer una bona tasca, uh-huh. i el veus que avui està amb els socialistes, uh-huh. mi partido, i el Carlos Castillo s'està... Sí, el Carlos Castillo... No, el Carlos Castillo també. Sí. Estava detenint l'alcalde d'Urbanisme i les eleccions al Parlament se'n va o el posen... Esquerra. Vull dir que això jo no... No, si això jo no ho critico. Jo no ho critico. El que sí critico és que si un va a un lloc o va a un altre, el que no es pot fer és que hagis destrossat, hagis anat amb pancartes amunt i avall i després
has de ser una mica coherent. Però aquí no és coherent. No, dic que quan a tu et venen a buscar, perquè el Viñoles l'han anat a buscar, segur. No ho sé, ja ens explicarà si vol venir algun dia o si el convidem. Amb ell, no. Jo amb ell, que he tingut algunes reunions, escolta, quan, amb el dels Jocs del Mediterrani que s'han vist, i tinc molt bona relació... I Viñoles és de barri, que sempre diu que és de Can Clà i que serà el primer alcalde de barri. Vull dir, hi ha una persona intel·ligent, més que intel·ligent, astut, que ha fet els seus moviments. A on t'estic jo? I Viñoles? A Viñoles, jo penso, a on t'estic? Ciutadans, això se'n va a totes les roques. Sí, efectivament. Ha saltat del barco abans que... Espera que t'ho explico, que el que penso jo. Està aquí. És una persona que tampoc no ha fet crítiques dures com els plenaris, que jo anava als plenaris. Sí. Era molt elegant, molt d'això. Hòstia, una persona sabia, i llavors ell, si la il·lusió ha sigut continuar en política, o la seva il·lusió, com m'ha passat a mi, de dir, hòstia, doncs m'agradaria, vull dir, ser alcalde, que té tot el dret possible. Llavors, el veig, una persona astuta, però el veig bon element. Bon element. Bon element, m'agrada com a definició. Llavors tu el veus que té possibilitats de ser alcalde, de ser un bon alcalde. Home, pactant sí. Majoria absoluta només la vaig tindre jo l'any 91 i el Nadal. Toma-hi. Amb 14 regidors, Majoria absoluta. Això és broma, Bueno, que no és broma, que és real. No, que és broma. Veuràs moltes coses a les municipals. I per últim, Ricomán. Un adjectiu per Ricomán. Que és l'alcalde? Sí. Home, jo crec... L'he de dir perquè no es té per què enfadar, ni molt més. No li puc dir, que és una persona amb ganes... És allò que amb ganes... Les ganes les té. Però, amb tot el respecte, com a persona, màxima. Si ens veiem, se saludem, tu el que vulgui. Però li falta un cop de lideratge, de liderar la ciutat de Tarragona, no a nivell de Tarragona, a nivell de Barcelona, a nivell de Madrid, la capitalitat... Falta lideratge. Li falta, no el lideratge, li falta una mica, empenta que a poc, jo estic veient que cada vegada va més. Però... Clar, però que se li acaba el temps, se li acaba el temps. S'ha d'encendre una mica. Ja que hem parlat de persones que poden ser alcalde, home, jo vull dir aquí oficialment presentar el nostre suport des de Golfes, Agustí Mallol, perquè tu també et presentes a primàries de Junts per Catalunya. Ostres, sí. O sigui que pot ser el pròxim alcalde de possibilitats ara mateix. Home, bueno, jo a la vida has de ser... Has de ser sensat i analitzat i tot. Nosaltres aquí al partit, que és Junts per Catalunya, ens sap greu. Ens sap greu, Junts per Catalunya. No, ens sap greu perquè és un partit nou, fa poc temps que funciona, però tens molts simpatitzants, hi ha molta gent. Què passa? Que quan te presentes en unes primàries, com ara hem hagut de pactar la Borràs el dia 4 de juny, som un partit nou... molta gent, molts alcaldes, que falta aglutinar-ho tot, però aglutinar-ho amb força. Allà, aquí estàs tu. I aquí, no, jo em presento a les primàries, però el qui t'ha de votar, són els militants. I és on d'allò, hi ha gent que els partits dominen els militants i n'hi ha que dominen la part de fora. Vull dir, si tu no domines la militància, no domines. Si tu no tens la majoria de la militància, però em presento... La militància és complicat i difícil, la militància, que és la majoria. I pot ser que es presenti algú més. Jo també he de ser coherent perquè soc sensible. Jo, si a les primàries, quan se facin d'aquí, si es fan d'aquí 2 mesos o així, jo em presentaré a aquesta última hora. Ho he dit, tinc tot, tinc un pla de treball. Tens el suport de Golfes? Llavors, tens... que es pot presentar qualsevol persona, a les primàries, que no sigui del partit, però t'han de votar els militants. Si aquí hi hagués una persona, no ho sé qui pot ser, que d'aquí a les primàries pot haver... Hi ha molta gent que té ganes, que no diuen res, estan calladets. Sí, sí, agafapaus. Agafapaus. Si aquí es presentés una persona, un tarragoní, en qualitats, que estimi Tarragona, que ho doni tot per Tarragona, que estigui preparat, com a mínim una mica de tot,
Eh? Sí, home. Una mica de tot preparat. I jo vaig dir, ostres, doncs aquest pot ser un bon tàndem, o sigui, pot ser un bon alcalde, no és que no ho sigués. I vaig dir que és una persona que podia ser alcalde, jo evidentment no em retiraria, li donaria suport a la seva candidatura. Molt bé. S'ha de ser legal a la vida. Sí, però Agustí, nosaltres anem a tope amb tu i no ens interessa ningú més. I avui uns companys de la ràdio m'han dit i m'ha encantat aquest lema: ni Barça ni Espanyol, Agustí Mayol. Hòstia. Efectivament, crèdits a Raúl Couto. Ara, si em deixes, ara sí que puc dir temes que no els volia dir. Ara sí, ara ha venido. Jo sempre... La vida és quan mires a una persona, el primer que has de fer és mirar-la als ulls i després somriure. Efectivament. Que això et dona una claritat, et dona una imatge o et dona un input de dir bona persona, almenys... Sí, sí, sí. Per exemple, jo, al Nàstic, allí som 5 o 6.000, amb les penyes del Nàstic, jo quan veig la gent del Nàstic i tot això, doncs, endavant. Jo, el que et deia això, a mi m'han fet molt de mal. I no ho diré mai. Ara ho has de dir. No puc dir. Segur. Si em deixeu, algun dia ho tinc que dir perquè ho porto aquí, però va ser tan ruïn, que molta gent, quan va passar el que em va passar, que per això dic que la política és brossa. I quan a una persona l'has d'atacar en unes eleccions, si li vols fer mal amb el teu treball, però el que no pots fer és atacar una persona, que és com és. Jo, va haver un moment... I no podem dir noms o partit o... No, perquè tenen família igual que jo. I per damunt d'aquesta persona i la seva família. I seria molt dur. Llavors jo que et puc dir que quan passen aquestes coses, te dol tant que dius, ostres, no m'ho esperava tot això. I jo dic, però has de tirar endavant. L'has de saber perdonar. Per això et dic que la política no val tot. Per això dic a tots, no val tot, que ja veus el que està passant. I no parlem de... Bueno, que cada vegada la gent no vol saber res dels partits polítics i vol saber de les persones. Efectivament. M'entens? I que he ajudat a molta gent aquests anys. Ajudant vol dir, Agustí, no pateixis, un permís, aquí, allà, tot el que he pogut fer. Perquè d'on vinc jo? Vinc del moviment veïnal, que no cap govern municipal vol el moviment veïnal, perquè tots apreten, i del moviment sindical. Jo era secretari de Política de Salut Laboral d'UGT de Químiques. Vinc d'un sindicat que els empresaris no volen saber res dels sindicats. Vinc del moviment veïnal que no volen saber res. Saps què vull dir, no? Escolta, Agustí, endavant. Jo crec que... És que com no t'hem de donar suport? La campanya, qui hi haurà millor que Agustí Mayol? Per favor. Ara anem a canviar de tema, ens hem a ficar alegres, sí. O igual no, jo t'ho vaig a dir, anem a entrar a tema Nàstic. Oh! Ah, llavors ja t'ha sortit el somriure, està bé, tema Nàstic t'agrada. No, sempre. Bé. I t'ha de dir que no sé de futbol ni res, però bueno. Aquí vam tenir a Joan Oriol, el capità del Nàstic. Ui, li tinc que demanar perdó. Per què? Li tinc de demanar perdó. Oriol, t'he de demanar perdó. Per què? Una anècdota. Què li has fet al Joan Oriol? No, ell m'ha demanat perdó a mi. No, li tinc una devoció i després va haver un partit que vam jugar fatal. No. Jo estic en un lloc que passen els jugadors d'un equip, un jugador de l'altre, i la gent estava una mica... Enfadada, una miqueta. Jo m'acabo, jo feia, s'ha de posar collons aquí. I quan van passar l'equip del Nàstic, vaig cap allà, dic, jo, amb tota la honestitat, amb tota la força del món, perquè el delegat, que és molt amic meu, el delegat, que és del Serrallo, el delegat del Nàstic, el Roc, estava allí, i després li vaig dir, digue-li, com va passar aquí, com que hi ha gent de fora aquí del Nàstic, no som tots del Nàstic. Sí. Hi ha professionals, hi ha... A lo millor, no, la gent diu mercenaris, però ja són professionals que venen de fora, que demà li diuen... I quan van baixar, dic, me cago un Déu, s'ha de posar més collons aquí. Se m'agira baixant. Diu, tu no pots dir això, no sé què em va dir. Dic, hòstia, perdó, me vaig tallar, xiquet. Home. Bueno, xiquet, va ser una expressió
Volguen dir, s'han de posar més collons. Pobret Joan Oriol. No, però no anava per ell, anava pel conjunt. Repeteixi-ho, repeteixi-ho. Què tal, Joan Oriol, t'agrada ara, capità sí, del Nàstic? Sí, no, home, sempre, home, els Joan són diversos germans, home. Quan vam estar en un equip, l'altre, home, i quan el veig, li tinc una devoció. I li diré, li he dit al Roc, Roc, sobretot demà dir-li que m'està escoltant el delegat del Nàstic, eh? Ah, i Joan Oriol també ens segueix, també ens segueix, així que... Bueno, Joan Oriol... dic demà dir-li que he dit això. A través de Golfa segur que t'escolta. Agustí, t'he de dir, aquí vam fer durant una temporada, bueno, durant un temps, nosaltres fem la Transmi del Nàstic, la continuem fent, la transmissió del Nàstic, ah. Però fa un temps també la feien per Twitch, on estem també, una de les plataformes que estem emetent ara. Ah, no sé. Llavors, Arnau Curto, que és, si tu ets el Nàstic número 1, igual és ell el Nàstic número 2, va portar un quadre que, sisplau, Arnau Curto, si pots portar el quadre, i te l'ensenyarem, perquè millor que el vegis abans de descriure'l, Arnau Curto entrant en un quadre que el posaven perquè donés sort al Nàstic en aquestes transmissions. Què tal, Arnau? Hola. Quan vulguis pots ensenyar el quadre a l'Agustí i als nostres televidentes. Agustí Mallol és l'únic polític de Tarragona en actiu que té un carrer per ell. El carrer Sant Agustí. Buco, què és això? Bueno, això ho hem d'explicar una miqueta. Sí, context, context. El Nàstic de la temporada passada, recordem que estava lluitant per pujar a la segona divisió. Encara no hi havia això de la primera sí. Federació, i bueno, era una categoria complicadeta, però que vam acabar sí. Líders. I vam fer el playoff. I en aquest camí ens vam inventar aquesta figura, la figura de Sant Agustí Mallol, com a nastiquer tarragoní, perquè ens donés sort, i excepte l'últim partit contra l'Eivissa, ens va donar bastanta sort. Però bueno, no passa res. No, perquè el Piqué ho va comprar tot. El Piqué ho va comprar tot. No és... És un gàster, el Piqué. Ja, ja. Home, que és... Algú ha sortit. Mira la Torre com està. I què ha donat? Què ha donat per Tarragona o el que sigui? Jo et puc dir que quan van anar allà a Eivissa, el tio va dir no patiu, no patiu, es deia. No patiu, no patiu, no patiu. Claro. Hòstia, doncs, Agustí, surts guapo i tot, aquí. Hòstia. Què, home? Oh. Doncs sí, veritat... et tenien allí, però... Bueno, I el càntic, evidentment, era... Ni Barça ni Espanyol! Agustí Mallol! I escolta, hòstia. Això... I vam dir que si fèiem playoff, que al final el vam fer, sortiríem per Tarragona amb això, encorajant el nom, i evidentment, doncs... Al final no vam sortir, però escolta, va quedar maco el quadre. No, la temporada va acabar malament, però... Hòstia, bueno, mira, amb aquest pla, a veure si li pots ajuntar el quadre, sí, si us ajunteu tots, perquè el pla és meravellós, la veritat, és que... Surs guapet, eh? Agustí, surs guapet aquí. El pèl llarguet t'afavoreix, eh? La veritat. Sí, eh? Ai. Has vist, Agustí, que aniré... aquí tenen com un sant. Com? Me n'aniré allò a la isla, si puc anar allà. A la isla de les tentaciones. Allí, a la isla aquella, per guanyar 4 clarets allí. Pues, home. Home, això ens ha portat sort, ens ha portat sort, però mira, aquí el tenim, el quadre d'Agustí Mallol. Ara estic a tornar, si el dissabte guanyem, podem guanyar el dissabte, el que m'has dit tu, alguna cosa de raó tens. El que passa és que si empatem, el gol a baratx... Sí, però s'han de guanyar els dos partits. La resta ja fallaran. Hi ha una altra cosa que t'envia... Bueno, una cosa, amics, amigues, per això teniu el Com ho veus, amb Toni Pinilla i Carles Cortés, i no, aquí no anem a parlar del Nàstic, eh? Tu t'imagines un podcast del Nàstic amb Agustí Mallol? Escolta, vols que tinc una cosa també que tinc molta satisfacció aquesta vida? Vinga. I és del... Ara fa 8 o 9 mesos el Nàstic anava molt malament. Collons. Ara fa malament. Sí, sí. I la gent, jo veia patint, el president patint, eh? Jo l'he vist patir, eh? Sí, sí. Deixem els demés, eh? Patint, jo Maria amunt, altres amunt, xiquet. Jo no sé què, bueno. La qüestió que va fotre 3 o 4 amics, dic, hem de fer una cosa. 3 ho van fer, eh? L'Esporrin, el Jaume Budesca... Cuidado, els noms que està dient aquí... I jo. La Laura no ho sap, però acabes de dir... No ho sé. Esporrin, Budesca i Mallol són 3 noms que si arranges a les lletres surt Club Gimnàstic de Tarragona. Bueno, i li vaig dir, hem de fer alguna cosa per aquest home. Se morirà. Hem de fer alguna cosa, cony. I diem, per què no demanem fill predilecte? Que no n'hi havia. Fill predilecte del president. El temita, eh? El temita. El fill predilecte. Anem a l'Ajuntament... Parlem allí i donen totes les bases per fer el fil predilecte.
Diu, amb 100 o 200 signatures no teniu prou, feu això, bueno, i llavors què posa allí? Que no, no pot intervindre ningú del club, ningú de la Junta, ningú de res. Què van fer nosaltres? L'Esporrín, i bueno, va buscar voluntaris, dic, anem a fer una... Hem d'agafar 3 o 4.000 vots. Com ho farem? Dic, com? Fàcil. Vam agafar, vam posar cadira, vam posar taules a les entrades i posàvem signatura per fer el partit electe de Joan Marí. I on, el que va votar més, en què el president, va ser la gent dels barris. Home, clar. Jo anava a Bona Vista, li donava papers en aquell dels jubilats. I després, al cap d'una setmana, anaves a recollir i te les omplien totes. I 45, i llavors, 5, quasi 6.000 vots, tarragonins i tarragonines, voten perquè aquest home és l'únic que queda, ja no queda ningú més, fil predilecte, és ell. I això, per ell, quan t'he dit abans, alguna trompada vam tindre. M'ha encantat l'expressió, m'ha encantat l'expressió. On aneu? On aneu? Flipau, més d'un. M'ha encantat l'expressió. No, on aneu? Que va fer per un, l'altre, i per això et dic que la gent que a vegades més te penses són el que més te dona el tornillo. Mm-hmm. Ai, que copeta és ell. Escolta, Arnau, és que se'ns tira el temps a sobre. Si vols fer alguna pregunta ràpida o el que sigui, perquè sé que li fa il·lusió. Quina és la capital del món? Hòstia, no vol que m'ho diguis. Mira, Tarragona. Tarragona. No, ho tens allí, a l'altre costat. I puc fer una altra pregunta ràpida? I tant. Què hi havia a Barcelona fa 2.000 anys? Aquí hi havia allí brossa. Brossa, brossa. Residu, no? Sí, però no ho hem sabut vendre. Nosaltres tenim 1.000 anys. 2000. Tarragona, l'imperi romà, ho tenim tot, no ho hem sabut. Vam tindre, que també hem de felicitar, patrimoni de la humanitat. Tu te'n vas, per exemple, ho he de dir, al Banc d'Espanya, a les Roques. 15 anys que tenim que fer aquí, no? A les Roques. Vas a la teva calera, cau a trossos. A part de que hi ha un trobé. La pantalla aquella gegant que va ser que li van donar un premi de Nova York, d'allò d'energies verdes, no sé què, fora. Clar, llavors... Això és el que em sap greu. Tu te'n vas a Màlaga i veus la fàbrica que hi havia de tabac a Màlaga. Impressionant tot. Vas aquí, què hem de fer allí? Una cosa, Arnau, jo crec que ho diem junts, el lema... Ni Barça ni Espanyol, Agustí Mallol? Doncs pues vinga, va, som-hi. Ni Barça ni Espanyol, Agustí Mallol! Veus? A golfes ja tens. Pornografia tarragonina, eh? No sé si ho pots deixar per aquí, que es vegi, Arnau. No sé si és com... Ui, aquí no sé si aguantarà, amb la cadira. Jo no sé si se m'ha cremat el mòbil que tenia. Home, no crec, no? Jo crec que tot per... No sé si s'aguanta. Ai, per... Ai, ui, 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 ui. Ah, jo... No movem, això, per d'aquí, d'aquí... Gràcies, Arnau, Arnau Curtó. M'ha de 2 minuts. Eh? I acabo en 2 minuts, si em deixes. Però ja acabes? Jo tinc no més acabo. Coses, No, per dir una cosa. Ah, sí. Jo, després d'aquest programa, que em sento còmode... Efectivament. M'heu deixat esplear el que jo penso, el que dic, sense posar-me amb ningú, simplement tirant endavant. Jo crec que sou la ciutat, la Ràdio Ciutat de Tarragona, penso que sou una emissora que falta, i s'ho dic a tots, si m'escolta algú, les empreses importants. I això, quan repartiu el pastís, penseu, i ho dic a Agustí Mallol, penseu que aquesta emissora és una emissora del poble. Efectivament. És una emissora com qualsevol, però heu sortit picant pedra, heu sortit abraçant a la gent, heu sortit... Bueno, abraçant. Bueno, heu sortit amb la crítica que teniu que fer, i tots els polítics que vinguin aquí, i tots, també els dic, polítics que vinguin, alguna cosa tenim que fer. I ara quan portes l'estrella aquest, jo vaig muntar, bueno, una de les coses que vaig fer, el campionat del món de pàdel, ho sabies, no? Sí, bueno, perquè ho has comentat abans. Pàdel al món. I un dels sponsors va ser l'estrella. Jo, com a mínim... Per favor. Jo, com a mínim... No, jo, com a mínim... Truca. Com a mínim, jo tinc una bona relació amb una persona. Bueno, pues, si ens ajudes... D'un nivell, en el sentit, més que res, que es pugui rebre. Ja li explicaré. Perfecte. Home, és que sí, per favor... Ha de venir Agustí Mallol, després de totes les persones que han vingut, a aconseguir-ho. No aconseguir. Jo crec que qualsevol persona que ve de les que m'estàs dient tu, truca a qualsevol empresa... I no han trucat. I quan, no ho sé, en qualsevol empresa... El primer és que dels bons comencen. No, que es posin a la llista. A la llista, diran, no,
Oblidem-se, una cosa els serveis socials, l'altra cosa, la misèria porta misèria. Sí. I aquí, jo crec, es té que repartir i es té que mirar, que jo crec que les empreses col·laborar en aquells mitjans que donen un empaque a la ciutadania, i gràcies a altres molta gent s'entera de coses que no s'enteraria, perquè això del paper ja no serveix per res. Ni Barça ni Espanyol, Agustí Mayol, efectivament, golfes patrocinadores de la seva campanya. Vale, Agustí, arribem ja a la recta final, vale? Tinc preparat dos jueguecitos per tu, vale? Nosaltres diem jueguecitos, clar, aquí ja... A mi ja m'han dit que estaria en rato, però bueno, això és així. Vale, són dos jocs, vale? El primer m'has d'ordrenar... Ordenar per ordre de prioritat teva aquestes coses que et dic, vale? Menjar, dormir, sexe... Tarragona o Nàstic? Per ordre de prioritat. Tarragona, Nàstic. Tarragona, Nàstic, ho tens claríssim. No, Tarragona, Nàstic. Vale, Tarragona, Nàstic. Nàstic. Després menjar, dormir menjar o sexe. Perquè si no menges el sexe no va. Ostres, però és que... Tarragona, Nàstic, abans que dormir, menjar o sexe, eh? Sí, correcte. Joder. Llavors, menjar, sexe i dormir, imagino. Sí, dormir, perquè... Ficau, diu, amb dormir no pot ser sexe, fill meu, que te quedaràs embolicada. I ara... Perfecte, llavors hem dit Tarragona, Nàstic, menjar, sexe i dormir. Correcte. Correcte. Següent joc. Aquest és per conèixer-te una mica més personalment. Et faig preguntes ràpides de respostes ràpides, vale? Sí. Per exemple, quin és el teu còctel preferit? El teu cubata preferit? Bacardí amb cola. Molt bé. La teva postura sexual preferida? La teva postura sexual preferida? No me'n recordo. Tinc 70 anys. Vale. Llavors, no estàs actiu ara mateix sexualment. No estàs actiu sexualment, Agustí. Al cap sí. I el cap treballa molt, eh? I al cap, quina postura t'agrada? I al teu cap, quina postura t'agrada? Home, jo sóc una persona que me passo moltes hores pensant. Coses, vull dir, sí. Quan veig algú... Però sobretot... llavors, però, i la postura? Amb un sofà. Sofà i cap enrere, eh? Acceptem sofà, vale. Quin és el millor jugador del Nàstic? Avui, l'Oriol. Joan Oriol. I de la història del Nàstic? Home, no puc dir perquè hi ha molts bons jugadors. Pinilla Maravilla. No, però, per exemple, si és de la història... Tens un Pinilla, tens un Serer, tens el López, tens gent molt tarragonina que ho han donat tot, el primer ho ha donat tot, va vindre del Barça, però el millor... Jo però posaria... del millor d'ara ens quedem amb Joan Oriol, eh? Sí, correcte, jo, Joan Oriol el millor. Perfecte. El teu plat preferit? El teu plat preferit? Amb el romesquet de rap. Molt bé. Jove de Tarragona o xiquets de Tarragona? Jove de Tarragona? O xiquets de Tarragona? Tots dos. No, home, no, t'has de mullar una mica. Jo, la veritat, jo sóc del Serrallo... Oh, xiquets del Serrallo? No, sóc del Serrallo que vaig a fer pinya. No vaig als ensajos, però tinc la camisa. I quan hi puc anar, a les baixades i això, sóc del Serrallo. Del Serrallo? Jo, doncs, ni que no sàpiga fer castell el que sigui, del Serrallo. M'agrada. Recomana'm una pel·lícula o una sèrie, o l'última pel·lícula o sèrie que hagis vist. Jo, hi ha una pel·lícula que la veig 3 o 4 vegades, te'n diré 2, si no t'importa. Sí, i tant. És Ben-Hur, m'encanta. Molt bé. La veig 3 o 4 vegades l'any. I miro les posicions, sí. I després hi ha una que també és molt de cap, Alga en voló sobre el niño del cuco. Ah, i tant. Molt bé. Bueno, clàssics, jo crec. Clàssics, jo crec, sí, les dues. Sí. I una cançó, aquella cançó que és la cançó de la teva vida. Ostres, sí que m'has matat una mica. És que jo sóc d'Àlvaro Humperdinck. És que ja és Álvaro Humperdinck. Jo pensava que em diries Lamparito Roca, eh? No és una cançó, és un himne. Bueno, però... Home, sí, jo ja la tenia això, però... És un himne, l'Emperador Roca és un himne. És un himne. Una cançó, home, hi ha 1000 cançons, ara, si em dius. Per mi l'Emperador Roca està per damunt d'una cançó. És un himne, no? És un himne. I cançó, doncs emigràs, home, doncs Agustí, doncs ets molt, molt clàssic. Jo sóc molt, bueno... Perquè reggaeton no escoltes tu, Agustí? No. No. No, no, no. Pinedo, el teu amic que no t'atén, ens va dir que és reggaeton. Mare de Déu, si no sap el que és, això és reggaeton. Bueno, fins aquí el test personal. Ara sí, acabem amb Agustí. L'última convidada va ser Elvira Vidal.
la noia que va estar a nit també. Sí, va estar a mi d'invient. Efectivament, molt bé, amant molt bé de les plantes. Sí. I ens va fer aquesta pregunta per tu, perquè a golfes el que faig és el convidat que ve, li dic que em faci una pregunta pel següent convidat sense saber qui és. I la pregunta era, quina verdura et posa més? Et posa més cachondo? I si has fet alguna pràctica sexual amb alguna verdura? Home, no. No, no he fet. Quina verdura... No hi ha cap verdura que et posi cachondo. No, home, si has de buscar verdura perquè et posin cachondo, has d'anar a buscar pastilles, has de fotre quatre cubates per encendre't, plega. Això és un tema natural, que t'ho ha de portar la naturalesa i el cap. Imagina't, clar, imagina't, Elvira Vidal, l'amant que és de la naturalesa, que fa aquesta pregunta. Però digue-li què es posa, eh? Home, Elvira, fill meu, no és bonic que si tu vols una nena, vas a ballar, arriba una miqueta i bé comences a fer... Ole, i comences una miqueta el d'allò, però tot natural. Ostres, el moviment que has fet ja has tingut més ritme que Ricoman, eh? Yeah. Perquè Ricoman tenim un vídeo seu ballant i sí, li costa una mica, eh? Jo volia també, ja que estàs... Ja que estic aquí. Ja que estàs aquí, doncs, hòstia, jo no ho sabia. Em diràs, home, Agustí, tornes a estar. Jo vull fer un gran... I li dius a la família, que has estat, hem estat junts, li dius a la família de allò que hem estat aquí. Hombre, por supuesto, mi família, vaya. La teva família. És que la gent no sap quan una persona ajuda amb una altra. I és el més bonic que hi ha en aquesta vida. Però si no ho sap és perquè ho fa desinteressadament i d'acord. Que és difícil dir... perdona'm, gràcies. Que vols que t'ajudi? A algunes persones els hi costa. Que puc ajudar amb algú, què vols? I és fàcil. Tot això és el que hem de portar. I acabo segur. Acabo, ara sí. I acabo. Dintre de la... de lo que és a les primàries, dintre del... Hòstia, que tinc moltes coses. Jo vull dos coses. Que tots els col·legis, escoles públiques i privades... vagi l'alcalde, la comissió de govern, i es posi dintre del pati un màstil i una bandera com se van posar a les Olimpiades. Tots els barris portaven però la bandera... Però amb quina bandera? Bandera Tarragona. Ah, vale. I la gent que entri al col·legi, la bandera Tarragona. Col·legis públics, col·legis privats. I si tot va bé, allò, a l'anella olímpica, tenim que tindre, no la valentia, la il·lusió, els sentiments, tot això per fer un gran monument. Un gran monument, a la Pau, i a les Olimpiades. Allí. Ja que ens... un monument que sigui la Pau i sigui olímpic. Una cosa, Agustí, si per coses de la vida, finalment, imagina-t'ho, imagina-t'ho, acaba sent alcalde, un monument a les golfes, no? Home, com a promesa electoral és molt bonica de fer-la. Escolta, perquè es pugui ajudar i perquè, primer, que em caieu bé, i estic còmode i estic bé aquí, no necessito ser alcalde per poder ajudar, perquè quan surti d'aquí, quan parli, molta gent m'haurà sentit i diré el que penso. I dic el que penso, que m'escoltarà molta gent, o la competència, o la COPE, o la SER, o un altre, qui sigui, el que sigui. Amb els anys que porto, és l'entrevista... i ho dic amb el cor a la mà, més còmode que em sento, més alegre em sento, més dinàmic, i ho he portat tot. I mai m'hagués imaginat que em trobaria en un programa amb unes persones com altres, no, de veritat, i una entrevista com que la m'heu fet. No, la veritat, per mi, igual que dius, què és millor, aquest o aquesta? Què és millor, aquest o aquesta? Què és millor? Ràdio Ciutat de Tarragona. Efectivament. I per què volem un monument amb les coses que ens diu Agustí Mallol? Per última vegada, ni Barça ni Espanyol, Agustí Mallol. Agustí, m'alegro moltíssim que t'ho hagis passat bé. Sempre estaràs present. Ah, no sé què em diu. Ah, home, sort que tinc els meus tècnics, que a part de tècnics em fan de memòria. La teva pregunta, clar, m'has de dir... Ah, perdona, el que vingui. Això feia temps que no passava. El pròxim que vingui li has de dir... Vull que m'ho diguis, la pregunta que et faré, m'ha dit, el que te la farà, que ho has de dir d'acord i ho has de practicar. T'estimes Tarragona? Dona-ho tot.
li direm al proper o propera convidat o convidada, sí, que ja sí. Ho desvetllarem. Agustí, ha sigut un plaer. Oh, jo em quedo amb la medalla d'haver-te entrevistat, la veritat. I ja et dic, sempre estaràs present. Cau. Aquí, no sé si podeu ficar el pla general, per favor, ja per acabar. El pla general amb la... Amb així ara no feu res del nàstic, no feu res, si no. Sí, sí, fem. Carles Cortés i Toni Pinilla fan un programa. Oh, Carles Cortés, jo... Meravellós, Carles. Hem tingut fa molts anys, home, teníem... Ells analitzen el partit, el postpartit, i sí. A part fem la transmissió sempre aquí amb l'equip de Radio Ciutat. O sigui que el nàstic el anem seguint. Agustí... Te deixo això, eh? Home, això i la medalla per Radio Ciutat i el quadre. I el que vingui de d'allò, mira l'Agustí que he deixat. Agustí... Gràcies. Ets la nostra aposta, eh? Alcalde de Tarragona, eh? Tarragona capital. Gràcies, Agustí. Si ho expliqués... Està tancat, això, no? Tot no, ja. Maqueta! Ara sí, taca, que me va contar coses. Gràcies, no, Agustí. Cierra. No.